Vale, pues bon dia des d'Ushuaia. M'estan trucant. Hello, tell me. Bueno, pues ja era el noi de la moto. Res, pues ja m'he llevat aquí. M'han donat d'esmorzar, la veritat que estava bastant bo. Una mica de pa amb mantega. I ara no es llevava el de la moto, no m'han contestat al WhatsApp, així que l'he trucat. I ara l'he despertat i m'ha dit que està venint cap aquí. Així que li llogarem la moto i anirem de visita. Anem a esperar-lo, estic aquí a la porta esperant-lo. Vale, doncs us explico. Porto com una hora i mitja intentant contactar o no mig contactant amb el noi de la moto i m'ha dit que no li engega i que per això no em contestava, que no la pot engegar i que no pot venir i que no li funciona. Pues com us deia, el noi de la moto se li havia espatllat, no li engegava, llavors he hagut d'aconseguir una altra, els de l'hotel m'han aconseguit una, aquí la tinc, i la veritat és que no frena gens, però bueno, anem cap allà i no perdem més el temps. Ara estem anant cap al pont de Sant George, que hi ha una estoneta, així que anem a conduir. Vale, una cosa que acabo de descobrir d'aquesta moto és que... The Bluetooth device is connected successfully. Ah! Té altaveus i li puc posar música. A veure, anem a provar, que no em salti el copyright. Amazing, m'encanta. Bueno, vaig a seguir conduint. Autostop. Ok. Go. Ja està, els deixo aquí, jo continuo. I deixem altre cop la carretera per posar-nos fora pista. Doncs ja hem arribat a Ponte Sant Luis i ara estem aquí a la platja i anem a veure perquè el per què hem vingut aquí és perquè diuen que cap a aquella part de la platja hi ha una sortida d'aigua dolça i venen uns manatís a veure-hi aigua, però també diuen que és a la marea baixa i la marea baixa era fa una hora, però clar, no hem arribat pel problema de la moto, estem arribant tard. Així que bueno, igualment anem a caminar cap allà a veure si ho veiem i a veure què. Uau, és increïble la quantitat de crancs que hi ha, o sigui, no sé si ho veureu, però a mesura que camino es van amagant tots. Bueno, no sé si s'aprecia, potser canvio el mòbil i poso el zoom, però increïble. Ho veieu com s'amaguen tots? Doncs ja hem arribat al punt d'observació, en principi és aquí dalt, però igualment no es veu res, jo crec que ja no hi som, mireu. Està pla com una bassa. Així que res, descansarem una estona més aquí a l'ombra i suposo, no sé, alguna cosa farem, banyar-nos o alguna cosa. En res, estic aquí una mica de relax. Estava mirant ara els crancs aquí darrere. Són supergraciosos, tenen un braç així tomassau i l'altre és una misèria. I també estic aquí relaxat amb els ocells que canten i amb les onades una estona. Una mica relax toca. I aquest sol, en realitat, vaja. Uah, està supercalenta. I a més no crec que em banyi perquè abans he vist una medusa i a més és tan calenta, no ve gens de gust. Ara veieu les onades aquestes aquí? Això és el canvi de marea, està tornant a entrar la marea. A veure si ens quedarem aquí encallats. Vale, doncs ja tornem a estar aquí a la moto i la veritat és que no hi ha hagut sort amb els manatís, però bueno, si voleu us deixo una foto aquí del que és. I ja està, i ara suposo que ens anirem a buscar algun lloc per dinar, que comença a haver-hi gana. I no sé si hi ha res obert en aquest poble. És maco, però està totalment desert. Vale, 100 metres més endavant he trobat un restaurant i em quedaré a dinar aquí.
bevent una mica de Old Cola, que és el d'aquí. Bé, doncs ja tenim el plat de l'ajú. El dinar. Riu perquè estic fent vlog aquí. Doncs m'he demanat el plat del dia, que són 3 euros o així, i la veritat és que molt bo. Ja hem sortit de dinar. Seguim. Mes matins, tant que mon corps frémira sous tes mains, je m'aborde si tu m'aimes, car moi je mourrai aussi. Ja hem arribat a la carretera principal. A teenager's romance is fickle or true. Vale, doncs us ensenyaré ara aquí la carretera. Veureu, aquesta moto no frena res. El freno. Res de res. Ara que no em mengi cap forat. Bon espectacle. Estava anant per la carretera, no sé si heu vist quins arbres més gordos. Hi ha uns quants més. Són enormes. I abans se m'ha creuat, ja és el segon, un dragó d'aquests llargs, d'1 metre. Estava enmig de la carretera. I l'altre m'ha sortit enmig del camí també i se m'ha creuat davant. S'ha d'anar amb compte aquí, perquè hi ha de tot per la carretera. Cabres, porcs, dracs d'aquests, de Komodo o... Estava anant cap al poble, però no sé què vol dir aquesta valla. No sé si es pot passar, però no crec que me la jugui. Tampoc sé què hi ha a l'altre costat, així que... Doncs m'he trobat un home allà, li he preguntat i crec que he entès que podia passar. Així que estic a l'altre costat de la valla i anem cap al poble aquest que està a la costa aquí. Hi ha una mica de tràfic. Ok, pas d'aigua. Me la vaig a jugar. Doncs ja he arribat al final de la carretera. Aquí s'acaba. Aquí s'acaba. I aquí darrere hi ha aigua, així que anem a veure què hi ha. Que és on volíem arribar, i al riu. He arribat com al final de la platja. Bueno, hi ha un camí que continua cap allà, però no hi aniré més. I aquí hi ha una canoa d'un pescador. La veritat és que és prou maco. Veieu? Una mini platjeta per mi sol. La càmera, que si no em fotré de cap. Sort que ja estem tornant perquè s'està posant negre, mireu. Això té pinta de ploure, no? O anem a seguir conduint per tornar abans que ens pilli la pluja, que jo no crec que aquesta moto aguanti mullar-se. Vale, oficialment s'ha posat a ploure, mireu. Així que guardo aquesta càmera, que ja no és waterproof, i continuaré amb el mòbil o directament us parlaré a l'hotel. I vaig a posar la funda a la motxilla també, perquè no sé quan més plourà.
Déu-n'hi-do el que plou. Estic xop. Vale, doncs ja m'he anat i ara arribo a l'hotel. La veritat és que estava a 100 metres, però és que plovia moltíssim. Doncs ja hem arribat. Aquí estem. Doncs ara he vingut al centre a tornar a la moto i a sopar i no sé si es veurà, però està caient una tormenta de trons. Bueno, mira, ja ho veieu? Bueno, a veure si aconsegueixo alguna cosa de sopar i no em plou. Hora de sopar. Avui he tocat amb un diari àrab. Està bo? Bocata de truita. Doncs ja he acabat de sopar. He comprat una aigua ara també, per la nit. I de moment no està plovent, però no me la jugo. Així que vaig cap a l'hotel. Impressionant. Ja segueixo caminant cap al meu hotel. No fos cas que decidís ploure.